plantegem o pensem que a partir del pla presentat, que té unes virtuts tècniques, no volen ser catastrofistes, té una part positiva, una part tècnica que és defensable, però a partir d'ahir ens han generat una sèrie de dubtes que en línies generals vos hem plantejat i que podem esquematitzar i que voldríem que es tingueren en compte i que voldríem que resolgueren, que ara passe a sintetitzar. Primer, nosaltres considerem que el pla director de l'aigua presentat pel govern municipal no té, a partir del que he comentat, un finançament assegurat. No hi ha garanties que d'ací al 2032, que acabarà la concessió, hi hagi diners suficients per pagar les infraestructures que es planteja realitzar. Primera qüestió, no té un finançament assegurat. Segona qüestió, hi ha actuacions que es plantegen a molt llarg termini, com per exemple la que us he comentat de substitució de les tuberies d'aigua potable, a 20 anys vista. Nosaltres considerem que es podria acortar aquest termini i intensificar el procés de substitució d'aquestes tuberies per evitar que el fibrociment l'hagin de suportar d'ací al 2027, si encara sobrevivim al seu fibrociment. Tercera qüestió, és un pla director que no resol adequadament, com he comentat, la qüestió de l'estalvi i la reutilització